Bé, bona tarda a tothom. Bona tarda. Doncs, els primers tres tàmara castellans i la llengua catalana. Començarem veient els orígens d'aquesta dinastia Trastàmara i si suméssim tots els autors que ens descriuen l'origen de la dinastia Trastàmara i analitzem quins dos adjectius són els que amb més freqüència apareixen per definir aquest principi dinàstic, les paraules clau serien bastard i fratricida. Se'm sent bé? Sí? M'aproximo més. Bé, bastard i fratricida. Per què dels orígens bastards? Doncs si ens fixem en la columna esquerra, Alfons XI de Castella, l'any 1328, es casà amb Maria de Portugal i per línia legítima tindran a Pere I de Castella i Lleó. Paral·lelament, a partir de l'any 1330, Alfons XI de Castella, amb la seva amistançada Leonor de Guzmán, tindrà, si ens fixem en la columna dreta, tota la descendència bastarda i hem ressaltat Enric II de Castella i Lleó perquè serà el fundador de la dinastia Trastàmara. D'aquí els orígens bastards. Per què els orígens fratricides? Doncs si agafem el període de 1366 i que va fins al 1369, es produirà la Guerra Civil Castellana, que confrontà a Pere I de Castella amb el seu germanastre bastard, Enric II. I l'any 1369, amb l'anomenada Batalla de Montiel, amb l'anomenada Batalla de Montiel finalitzà la Guerra Civil Castellana amb l'assassinat de Pere a mans del seu germanastre Enric. D'aquest fet, els inicis fratricides de la dinastia. És a dir, que l'any 1369 s'inicia la dinastia Trastàmara a Castella. Vist això, agafarem breument alguns punts biogràfics des dels primers Trastàmares castellans fins als primers Trastàmares catalans. I com el fundador va ser Enric II de Castella, començarem per ell. L'any 1350 mor el seu pare, Alfons XI, i puja al tron castellà el seu germanastre Pere. Durant els primers mesos de regnat de Pere, emmalalteix de gravetat i es comença a buscar possibles hereus al tron castellà, entre els quals destacarem a dos. Juan Núñez III de Lara, que morí el mateix any 1350, i Ferran d'Aragó i Castella, que curiosament és el germanastre de Pere III, rei català, però bé, aquesta és una altra història. És a dir, que Enric, el fundador de la dinastia Trastàmara, en aquell moment no estava entre els principals successors al tron del regne castellà i no hi estarà fins passat uns anys. Arran de la recuperació de Pere I, a finals del mateix any 1350, arran de l'assassinat de Leonor de Guzmán, mare d'Enric, succeït l'any 1351, i a partir de l'any 1355, arrel de l'anomenada Guerra dels Dos Peres, que enfrontà precisament a Pere III de Salí Muñoz, rei catalano-aragonès, i Pere I de Castella, el jove infant Enric es va veure obligat a refugiar-se i a exiliar-se des dels 21 anys fins als 32, que fou quan ascendí al tron castellà. Continuant amb Enric II de Castella, durant aquest període d'exili, des del 1355 fins al 1366, Enric es posà sota les ordres del monarca francès, però sobretot estigui en territori catalano-aragonès i a les ordres de Pere III de Salí Muñoz, qui amb el seu recolzament econòmic, Enric s'entronitzà com a rei a Castella. Una de les condicions pactades per a que Pere III ajudés Enric a assolir el tron castellà fou l'entrega per part d'Enric del regne de Múrcia, el rei català, fet que mai es produí malgrat la promesa realitzada una vegada Enric ascendia al poder castellà. Aleshores, per arreglar aquest conflicte, l'any 1375, tingué lloc entre Pere III i Enric II l'anomenat Tractat d'Almazán, que gràcies al qual es posava a punt i final el conflicte amb el territori de Múrcia amb el casament del primogènit del rei castellà, és a dir, Joan I de Castella, amb la primogènita del rei català, Elionor. Continuant amb Joan I de Castella, descendent fill primogènit d'Enric II i continuada la nissaga dels Trastàmares a Castella. L'any 1358 neix Joan a la vida de Tamarit de Llitera, territori fronterer entre Aragó i Catalunya i de parla catalana, durant l'exili del seu pare, Enric, a territoris catalano-aragonesos. Joan es crià a la cort de Pere III de Salí Muñoz, és a dir, envoltat de catalans i aragonesos. El 18 de juny de 1375 es casà amb Elionor,
filla de Pere Alsina i Muñoz, és a dir, amb una persona de parla catalana. Els descendents de Joan i Elionor seran els futurs reis, l'un castellà, Enric III, i l'altre catalano-aragonès, Ferran. Finalment finit, l'any 1390. Arribem al punt de Ferran I d'Aragó, que és el primer rei de la dinastia Trastàmara aquí a Catalunya. L'any 1380 neix Ferran, ràpidament, ja he dit. Després de la mort de Martí l'Humà a la corona catalana-aragonesa, succeïda l'any 1410, i durant un període d'interregne de 2 anys, finalment, amb el famós compromís de cas, Ferran és escollit rei de la corona catalana-aragonesa. Una vegada ascendeix al tron catalano-aragonès, es trasllada amb tota la seva família a territoris catalano-aragonesos. Recordem, família castellaníssima. Finalment finit l'any 1416. I ara ja arribem al punt de la cita de Ferran Soldevila en la seva història d'Espanya. I clar, tota la historiografia antiga, sobretot a partir del segle XVI i la historiografia moderna, ens castellanitza totes les institucions catalanes arrel, precisament, de l'adveniment de la dinastia Trastàmara, no? Doncs bé, què ens diu Ferran Soldevila sobre aquest fet? No hay que creer, sin embargo, que esos cambios, a pesar de su profunda trascendencia, dejasen ver inmediatamente sus efectos en todos los órdenes. El que, con esta creencia o con los prejuicios actuales, se adentrase en la vida pública catalana de aquella época, quedaría estupefacto. Ni tan solo en aquello en que parece que los primeros Trastámara habían de haber influido notablemente, el idioma de su propia actuación pública. No se nota casi ninguna diferencia con los tiempos anteriores. La lengua escrita por Fernando de Antequera, o de seu fill, Alfonso el Magnánimo, para todas las cuestiones concernientes al Principado, Valencia y Baleares, es el catalán. E incluso gran parte de la correspondencia entre Alfonso y su mujer, la reina María, también castellana, también trastámara, hija de Enrique III el Doliente, es en catalán. Cuando Fernando I reúne 2 veces las Cortes de Cataluña, en sus 4 años de reinado, la proposición real es hecha en catalán. Alfonso, como una probatura, se arriesga en sus primeras Cortes a hacer la proposición en castellano, pero el efecto producido le advierte de tal manera que, en las Cortes subsiguientes, no solo hace la proposición del catalán, sino que él mismo la lee. Y su mujer, la reina María, lugarteniente suyo del Principado durante su larga ausencia en tierras de Italia, usa corrientemente la lengua de sus súbditos, así en sus más altas intervenciones de la vida del Estado, como en muchas de sus íntimas efusiones escritas. Hasta en la vida internacional de la Confederación persiste, bajo los primeros Trastámara, la costumbre que se había generalizado en tiempos de Juan I y Martín el Humano, de dirigirse a los príncipes extranjeros ya no en latín, sino en catalán, como lengua entonces mucho más conocida en Europa que el castellano, reservando el uso de este, el aragonés, es decir, ni castellano, el aragonés, para las relaciones internacionales intrapeninsulares. Bé, això Ferran Soldevila, Història d'Espanya, pàgina 337-338. Aleshores, com a resum cruenca, observem com Enric, fundador de la dinastia Trastàmara, gairebé la meitat de la seva vida és sota les ordres de Pere III Muñoz i està en territori catalano-aragonès, el fundador de la dinastia Trastàmara. Observem com Enric ascendeix al poder castellà gràcies en gran part a Pere III Muñoz, català. Observem com Joan I de Castella, fill d'Enric, continuador de la nissaga Trastàmara a Castella, neix a Tamarit de Llitera, territori de parla catalana, i a més és criat a la cort de Pere III. El mateix Joan I és casat amb Elionor, filla de Pere III, catalana. Ferran, anomenat el d'Antequera, primer rei de la dinastia Trastàmara a la corona catalana-aragonesa, és fill d'Elionor, catalana també, evidentment. Observem com l'historiador Ferran Soldevila ens descriu un ús del català per part dels trastàmares normalitzat des del primer moment. Però clar, s'entén perfectament per què des del fundador de la dinastia Trastàmara a Castella, Enric II, fins a l'entronització de Ferran I a Catalunya i els seus descendents, la llengua catalana forma part d'aquesta nissaga. I fins aquí, gràcies per la vostra atenció.